Sóc la Marta Colomer Romera, l'autora d'aquest conte, Aragí, la dona d'aigua, editat per Publicacions de l'Abadia de Montserrat i il·lustrat per la Mercè Canals. Us explicaré per què vaig escriure aquesta història. M'agraden molt les llegendes catalanes, però especialment m'agraden aquelles llegendes que parlen de les dones d'aigua. Les dones d'aigua són uns personatges fascinants. Són unes fades que viuen al fons dels llacs, dels estanys, dels gorgs, arreu de Catalunya, i surten només les nits de lluna plena. Poquíssims humans tenen la sort d'haver-les vist. Però aquesta història, justament, explica que un d'aquests pocs humans que s'ha creuat amb una dona d'aigua, en veure-la, se'n va enamorar. Però no us penseu que tots són flors i violes. Enamorar-se d'una dona d'aigua requereix complir una condició. I no tots els humans són capaços de complir-la. Espero que us agradi molt. Molts petons!